Ser Catalunya presenta... Converses de ràdio. Jordi Hurtado Torres. Hola, què tal? Doncs Rosa Badia. <laughs> Hola, què tal? Te'n recordes, quan dèiem Jordi Hurtado Torres? I Torres, quan... Torres, eh? Sí, sí. Torres. I quan jo era Maria Rosa sí. Badia. Sí? És veritat. Sí, sí, han canviat les era coses. Era Maria Rosa Badia. Sí, sí, i Jordi Hurtado Torres. Torres. Benvingut a l'Estudi Toreschi, al nostre Estudi Toreschi. Sí, tu te'n sí. recordes, de l'Estudi Toreschi? De les proves per entrar a Ràdio Barcelona a l'Estudi Toreschi? Això quin any era? Això... <laughs> de tot fa molts anys. D'això era... Un... El 78, diria jo. 78, potser. Sí, sí, sí. 78. És a dir, que jo havia tornat de la mil i ja... Clar, Imagina't, amb 20-21 anyets, eh? Mm -hmm. I, I clar, hauria ser això, cap a l'any 78 era l'estudi Toreski. Allà es van fer les proves, era sí, no? sí. aquell estudi que estava baix. Sí, que era molt diferent aquest moderníssim estudi on ens trobem ara, clar, sí. amb seients de vellut, amb molta fusta, molt sí. antic i amb molta història. Bé, molta. molta història té aquesta casa, té la ràdio que està celebrant el centenari. Per cert, sí. eh, benvinguts, benvingudes, els que ens esteu escoltant, el que ens esteu veient els que sou aquí, a l'estudi, acompanyant-nos. Benvinguts. Contents de compartir el centenari amb tots vosaltres. I aquesta conversa, conversa de ràdio o del que sigui de la vida, amb Jordi Hurtado, que ha fet molts programes a aquesta casa i que avui en recordarem uns quants. Per exemple, Lo toma o lo deja. Mm -hmm. Lo toma o lo deja, quants anys el vas fer? Doncs jo crec que va començar més o menys el 80. Mhm. Mm i fins al 85, què va ser aquesta època? Sí, sí que al 85 comences sí. un altre concurs, Si lo sé no vengo, sí. i em fa gràcia perquè a una entrevista sí. de la revista Lecturas sí, li pregunten a Jordi Hurtado, l'any 1985... <laughs> té por en convertir-se en l'home dels concursos? I ell diu, no! Vaig, no, dir, no. vaig dir, que no. dir que no. Vaig dir que no. Vaig dir que no, l'any 85. Sí, sí. sí I sí. n'has fet uns quants, i sobretot saber-hi ganar. Sí, jo sempre dic que, que els concursos jo no els he buscat. Sí. Que m'han vingut a mi. Mm -hmm. Aquí, la, la direcció, llavors, del Manuel Terán, el sí. director de Ràdio Barcelona, sí. eh? i el cap de programes, Joan Castelló Rovira, llavors em van encarregar doncs tornar a fer aquell concurs que va ser històric de la ràdio, Lo toma o lo deja, que surt a la cançó del Serrat, no? Temps era temps. Exacte, sí, eh? sí, temps sí, era sí. temps. I recuperar-lo, i, i recuperar-lo, no? recuperar doncs, en els anys 80. Sí. Doncs vaig tenir que fer una mica un, un màster en concursos i posar-me les piles i canviar de, de tot el que havíem fet fins llavors, no? amb tu també. Sí. Aquella ràdio que fèiem, de fer molta ràdio en directe, de fer molts magasins, de fer unitat mòbil, de fer un programa d'espertador que, que continuava fent. Ho comentarem, de, de... ho comentarem. Clar, tot això sí. a fer un concurs cultural, un concurs sí. de preguntes. Sí, eh? sí. sí que tenia molts seguidors, eh, tenia espectadors, perquè també tenia oients que venien sí, a l'estudi, a seguir el exacte. programa, i entre els seguidors un de molt famós que fa uns dies va estar a tocar de l'Oscar però que en qualsevol cas l'hagi guanyat o no, no l'ha sí. guanyat, però que ens agrada molt la seva pel·lícula, sí. i aquest director de cinema era Filius. oient de Lo toma o lo deja. Sí. Mis primeros recuerdos de la radio... Seguramente sean Radio Barcelona. Eh, yo recuerdo que había un concurso que lo presentaba Jordi Hurtado. Cada mediodía que se va, lo toma, lo deja. Y mi madre cocinaba siempre eh, a la hora. Esto creo que era mediodía, o sea que era entre volver del colegio, entre venir del colegio y volver al colegio por la tarde. Escuchaba lo toma, lo deja con Jordi Hurtado y era un concurso. Y lo no tengo clarísimo eso. grabado sí, sí. ¡La máxima, la máxima! ¡La máxima, don Francisco! ¡La máxima, don Francisco Lorente Chávez! mil pesetas! Era la Casi máxima? podía cantar... Eh, la, no lo voy a hacer, la, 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 la presentación, como empezaba el programa, con, nues, con nuestro Dorian Gray en particular, con George Dutado. Imagínate, ya estaba haciendo concursos en el año 81. Seis años tenía yo. Y, y lo recuerdo con mucho cariño. Si algún día hago una película que sea, salga de mi infancia, tiene que estar sonando de fondo ese tipo de, de, de programa de radio. ¡Qué bo! Bueno. Amb Jordi Hurtado. Què et sembla, Juan Antonio Bayona? Jo crec que no necessita presentacions, oh. però t'imagines el nen Bayona, sis sí. anyets, escoltant la ràdio a casa amb la seva mare, dinant... No ho sabia, això, eh? Sí. Perquè quan he parlat amb ell he parlat del saber i ganar quan ens hem trobat en algun lloc, en algun restaurant, aquí, en aquest mateix carrer Casp. Sí. Oh, estic emocionat, eh? Sí. Doncs espera't, perquè sí. igual si un dia fa una pel·lícula de la seva infància, Home. sortiràs tu i sortirà aquest concurs. Home, Bayona, per favor! Fes-la! Fes-la! Si ens estàs veient, segur que ens estàs veient, perquè ets un gran oient de ràdio, ets una persona d'una sí. gran sensibilitat radiofònica, artística... Eh, televisiva, de tot, cultural, per favor, fes aquesta pel·lícula que surti el nen Bayona i que la, a la ràdio sortim la Rosa Badia i, i jo. I gràcies per les teves paraules. Que és molt maco quan sí. ens trobem aquests oients, i més ara saber que una persona d'aquest nivell, del que ha fet en el món del cinema, del que ha fet a Hollywood, del que ha fet amb aquesta pel·lícula meravellosa, extraordinària, Tomia Aguilar, eh, Aguilar és una altra persona que també sí. de nen també escoltava sí, aquest programa escoltava. i també li ha marcat lo tomo lo deja, li ha marcat la seva vocació que ja tenia i que va quedar clarament. A mi, quan una persona, eh, em saluda ara perquè em coneix, pel saber i ganar, perquè clar, són 27 anys de càmera de de de, de televisió, cada dia, diari i diari, tots els dies de l'any. I i em parla del del Tomolo deja i de la ràdio i que ho escoltaven. Sí. Em, em dona una gran alegria, una gran Mira, alegria. L'altre dia, sí. uh, celebrant el centenari al Museu Nacional d'Art de Catalunya, una gran festa, una gran celebració que es va fer i on ens vam retrobar molts companys de la ràdio, i anava amb Isabel Gemio, mm. a la que nosaltres vam conèixer com Isabel Garbí, sí. i diverses persones sí. se li van atensar i sí. li van demanar fer-se una foto però no perquè era la presentadora de Sorpresa, Sorpresa, o de Lo sí. que necesites, amor, no. Volien fer-se la foto amb la xica de la ràdio, amb la dama blanca, i ella mateixa estava sorpresa que recordessin els que programes recordessin de, de ràdio. Quan era? És a dir, que totalment t'ha passat, això. Totalment, també, totalment, sí, sí. molt, molt, molt. M'ha passat i... I em dóna molta alegria, perquè a més són els orígens. Uh -huh. És gràcies a l'Otomo Lodeja i gràcies a tota aquesta gran escola que vam tenir sí. des de Ràdio Joventut, des de que vaig començar amb 18 anys a la ràdio i aquí, a la SER, a Ràdio Barcelona, gràcies a tot aquest mestratge, jo he pogut fer un treball televisiu de tots aquests anys. Però gràcies a tot el que vaig aprendre aquí aquests anys, evidentment... De fet, Sergi Xaf, del que també parlarem, agafa a Jordi Hurtado per la seva experiència i pel seu bagatge a la ràdio. Però ara que parlaves d'escola, i mira, també ens lliga això amb sí? Sergi Xaf, aquesta escola de ràdio joventut, per la qual vam passar els dos, eh, perquè amb el Jordi tenim moltes coses en comú, vam néixer el mateix any, Sí. Si vols el diem, si no, no. Sí, sí, està a la Wikipedia. Jo, doncs, jo no me n'amago. Ja està, doncs va néixer no el 57. El 57, jo abans de Crist. Ja ho sabeu. Ja ho sabeu, oi? Sí, ella no, ella no. Ella... Jo, de, jo després i després d'ell. Jo sóc més jove que ell. Ell és del 16 de juny. Molt bé, sí. I jo del 13 de juliol. Uh, però si fa no fa... Si fa no fa... I, clar, és igual. És que, però vull que parlem de la Rosa, que parlem de tu, perquè, Clar, tu estàs aquí, sí. que continues fent ràdio, continues fent cap nen sense joguina, coseta, sí. i permetem que, que jo vull que tots els oients que ens estan veient en aquest podcast, ara com ha canviat la ràdio, que ara també és imatge, sí. oi? I tots els que estan aquí a l'estudi Toreschi que ens acompanyen, explica'm, per què vas tenir tu, Va, jo vull que ens expliqui la Rosa, la vocació radiofònica? Doncs no vaig tenir vocació radiofònica. Ah. Mira el que són les coses. Sí. Jo, a diferència de la majoria de vosaltres, sí. dels que passeu per aquestes converses, ah. no era una nena que volia treballar a la ràdio, que volia ah. fer periodisme. Va venir absolutament per casualitat. Però la casualitat em va portar justament a on estava ara, a aquest curs de radiojuventut. Sí. Jo estava fent periodisme, tenia temps lliure, i Lola Molinero... Sí. No sé si tu la, sí, la recordes, però sí. la Molinero, sí. que va ser dona també d'Oracio Sáenz Guerrero, del director de La Vanguardia, i ara és mare sí. d'una soprano excel·lent, sí. doncs ella em va parlar d'aquest curs de Ràdio Joventut. Uh -huh. I va ser allà, des del primer dia que vaig entrar a Ràdio Joventut, que neix aquesta vocació radiofònica. Uh -huh. I després ja enamoradíssima de, de per vida, perquè, perquè quan t'enamores ets... de la ràdio és per tota la vida. Exacte, ja. tu ets una una persona absolutament de ràdio. Uh -huh. Eh, vull dir, parles amb, amb els oients, amb qui vulguis, dius nom Rosa Badia immediatament l'associen a la ràdio i a Ràdio Barcelona, on has fet to -tota, tota la carrera, tota la carrera, la carrera, sí, tota sí. La carrera. Però aquí. Però mira, a Ràdio Joventut sí. és que vam tenir uns mestres fantàstics sí. i i i i com dic. Clar, Jordi Estadella, quan li devem a Jordi Estadella? Molt, molt. Saber parlar, saber vocalitzar, la vocalització, la dicció, que és important, és important el que es diu, evidentment, a la ràdio, però sí. també com es diu. I ella ens feia posar un llapis, per cert, si voleu practicar, eh, el truc és llapis entre els llapis sí, sí, sí. i anar parlant. En l'antiguitat ho feien amb pedres, ara no cal, eh? A, amb, amb, un, amb un llapis n'hi ha prou. Sí. Però hi anar practicant i així, no sé, jo crec... I després, crec... quan et treus el llapis, doncs sí, notes que tot, tot, tot flueix, que, que com, no? Tot com flueix, sí, sí, sí. sí. sí, sí. sí. Sí, sí. després Aquesta... teníem també a, a Joan Comellas, que jo recordo sí. el primer dia, que ens pregunta de qui és el vuelo del Moscardón? <laughs> Ningú a la classe, a la classe va saber dir que era de Rimsky-Korsakov. Ja. Nos, havia, no s'ho ha oblidat mai, sí. perquè ens va, ens va esboncar ja el primer dia. No sé quins profes en recordes. Amb aquella veu que tenia sí. greu, sí. i tot el que sabia de jazz, de música, sí. tot el que comunicava el Joan Comellas, sí. tot el que comunicava de, de gran professional, d'una ràdio inventiva, el Jordi Estadella... Sí que, clar, jo quan vaig veure que gravava el Tito B. Diagonal, no m'ho podia creure, al·lucinava veure la llana, aquell estudi tan petit allà, fent el Tito B. Diagonal, que després passaven a les 12 de la nit. No? Sí. I, I la Cruz Román, que, que, que ens donava publicitat. Sí. No? I, I que va ser un camí que, que tots dos també hem fet molt sí. d'enregistrar com moltes veus publicitàries. falques, moltes falques. Hem sí, gravat, sí. jo crec que, no milers, milions de falques publicitàries. Jo no sé si conserva alguna a l'arxiu de la ràdio, perquè... Segur. Perquè... I a Ràdio, ràdio Joventut també les primeres que feia també vaig eh, enregistrar amb l'Odet Pinto, amb la mítica Odet Pinto. A mi saps què em va Clar. impactar de l'Odet Pinto? No sé si vosaltres la recordeu, però anava molt empolainada, molt arreglada, sí. i jo pensava, t'has d'arreglar tant per anar a la ràdio? No sí. n'era conscient, perquè aleshores sí que no es veia a la ràdio, no com ara. I ella anava com si anés de casament cada dia. Clar, era un personatge fantàstic. Sí. Ella, ella anava meravellosa sí, perquè sí, sí. era una estrella de la ràdio. Sí, sí, I jo, un nen amb 18 anys que el posaven al costat d'aquella senyora allà enregistrar les falques i, clar, bueno, era com si estigués a Hollywood, m'ho passava pipa. I després això ho vam fer aquí molt, mm -hmm. enregistrant, quan li donàvem pas al Joaquim Maria Puyal, Futbol sí? en Català sí, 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 a Ràdio sí. Barcelona. Sí, sí, sí. Una exclusiva de la Caixa. Tu i jo això ho hem fet. Molt bé, molt bé. Oi que sí? <laughs> <No>. <laughs> Hi ha coses que no s'obliden, eh? Hi ha coses que no, no s'obliden. Sí, sí. Doncs sí, i ara que explicaves això de les veus del Tito B. Diagonal, jo sí. també el recordo, des del principi, tu també feies veus. Sí, I, perquè... I, fe, I has fet doblatge, i fas sí, doblatge. Sí. Però això de fer veus també ho has fet des de sempre. Sí, perquè ha estat molt la meva escola, l'escola aquesta de Ràdio Joventut, de, de sentir l'Estadella, mm. de sentir el Pallardó, sí. de sentir el Túria, el Rafael Túria. Sí i, i de venir a veure-la aquí. Jo amb 16 anys venia aquí els dissabtes a veure com el Rafael Túria feia aquells dissabtes de tota la tarda de posar música i ell, bueno, era un mestre... Feia El Túria i sus afluentes, oh. que és un títol extraordinari. Oh. I posava una música extraordinària. Jo també l'escoltava. I la meva germana, que és més petita que jo, sí. també hi escoltava eh, aquesta meravellosa selecció musical i, a més, de la manera que la presentava Rafael Túria, que és un dels grans noms de la ràdio. També. I deixem anomenar, ja que anomenem el Rafael Túria, des d'aquí li enviem molts petons sí. i, i tota l'estimació, Uh, un dels programes que em va enganxar cada dia a, a Ràdio Barcelona, a les 9 del vespre, llavors escoltaves un programa que la Careta feia cada nit, en la ràdio, Constantino Romero, Rafael Turia, Àngel Casas i la Buena Música. Trotadiscos! Això era... És es que ho clava, ho clava! Això era Hollywood. Sí, sí, sí. És que era Hollywood, sí, era sí. una música que no... Que, clar, només la podia sentir una a Ràdio Joventut. Una a música Juventudu i una aquí. manera de presentar que, oh. que que, no era habitual fins a oh. les hores. i... i... I això, doncs, que em va entrar en vena. Sí, a mi sí que sí, em entrar, sí. aquesta vocació absolutament radiofònica. Però tu, abans de venir, abans del curs i tot això, tu de petit, el nen Jordi Hurtado, el nen de sis anys, per exemple, què volia ser? A casa deien que sí, que ja amb 12 o 13 ja, ja presentava el Festival d'Eurovisió i totes ah! aquestes coses. Ah! Sí, em posava allà. Sí, sí, amb, amb el radiocaset... I... Sí. sí, sí, aquestes... Sí, sí, molt, molt... Sempre he tingut aquesta vocació, sí, sí. I el dia que t'agafen a Ràdio Barcelona, a Ràdio Barcelona, perquè en aquella època hi havia cinc emissores molt importants, sí. i Ràdio Barcelona com sempre dèiem, i com deia també un, un dels eslògans, la primera i número 1 quan entres per cas a treballar aquí, com et sents? O el dia que et truquen, sí. fins i tot abans quan diuen, has passat aquella prova que vas fer al Toreski sí. Jordi, et volem a, a Ràdio Barcelona com Uf, et sents? Amb una il·lusió tremenda i, a, i com a assolir una fita uh -huh. com he arribat he arribat, o sigui, aquell nen que tenia aquella il·lusió ha arribat a entrar aquí al al Santa Santoro, sí, sí. perquè per mi això era era la catedral, el Santa uh -huh. Santoro, com pot ser per un futbolista, no, entrar al Barça, per mi, entrar a la ràdio, Ràdio Barcelona, la ràdio era fantàstic. I i fins i tot quan em vaig despedir de la Joventut els hi vaig dir, estic jo allà ja tenia feina, ja ja sí. la tenia. Ho sento, però és que és la meva il·lusió i és un pas endavant i, i me'n vaig a, i ho van entendre perfectament, no? I em van desitjar sort, sí. I quan volia ser aquell presentador de televisió, d'Eurovisió, i quan escoltaves, imagino, hi ha molta ràdio a casa perquè t'hi volies dedicar, eh, a més del trotadiscos que esmentaves, quins eren els teus referents? Tu qui volies ser o a qui et volies assemblar? Doncs mira, hi havia una persona que també m'al·lucinava moltíssim de tot mm. el que escoltava, sí que a més no m'imaginava com era, i resulta que un dia, un diumenge vaig poder venir a agafar el tren des de Sant Feliu de Llobregat, agafar allò de Rodalies, que ja anava també com ara, i... però vaig arribar, vaig arribar aquí. I el, I el Toreschi, aquell mític estudi Toreschi sí. que dèiem abans, no? tan gran, etc, a veure el programa que feia Luisa Ribas Castro. Oh nena, toma, Què hora és? Què hora és, nena? I la ràdio, i no sé què, i só, i no sé... I aquella ràdio amb aquella imaginació, i no sé què, i va fer un concurs, no sé què, d'unes preguntes, i després que vaig respondre, i, i em va tocar, no sé què, alguna cosa. I vaig tornar a casa amb aquell objecte que em van donar, i no sé si un disc, també, i, i molt feliç de, de veure aquella ràdio imaginativa del Luis Arribas Castro. Doncs mira és que és evident que ens uneixen moltes coses i que hem compartit moltes coses amb el Jordi. Perquè jo, abans de tenir vocació de ràdio, ah. abans de, de saber que volia treballar a la ràdio, la meva mare escoltava a Luisa Ribas Castro. I a mi, com a simple oient, com a nena oient de ràdio, ja em fascinava. I em fascinava Clar. eh, que ell digués «Te llegarà una rosa», sonava, i, i de seguida aparegués la cançó. Eh, els trucs tècnics, no? sí. aquest diàleg amb el tècnic Exacte, que tenim. I aquells tècnics meravellosos que ell tenia, sí. que recordaràs que eren Luis Montero eh. i Sebastián Serrate. Sí. Dos persones a més molt, molt diferents entre elles, sí. perquè un era molt calmat, Luis Montero, sempre amb un somriure permanent. I no és que no fos nerviós, eh? però és d'aquelles persones que portava els nervis per dins. I el Sebastián sí. Serrat, que era un, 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 un altre estil totalment diferent. Que era el muntador musical, perquè hi havia el Exacte. tècnico de sonido, sí. com el Luis, com el gran Luis Montero, sí. amb el que hem treballat tu i jo, sí. I el Sebastián Serrata, que era el muntador musical, sí. que a les tardes del dissabte també estava amb Altúria. Sí. I, i, i aquests, aquests tècnics que amb aquesta capacitat de, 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 de conèixer la música, de punxar bé la música, sí. de, perquè llavors es treballava amb els discos de vinil, i, clar, sí, els sí. Vinils, eh, i es treballava amb ells, meravellosos tècnics. I el Manolo Cornejo, també, sí, sí, que sí, també sí, li enviem sí. una abraçada des d'aquí, el, tant, el Manolo Correjo, tot, tots aquests tècnics amb els que hem passat tantes hores extraordinaris aquí a la ràdio. Lluís Montero, amb, amb L'Otoma o lo deja. tu ara fas un concurs, uh -huh. també, de preguntes, respostes, saber-hi uh -huh. ganar hi ha més concursos a la tele, la majoria funcionen molt bé, uh -huh. el teu és històric, per què no hi ha concursos a la ràdio? Tu creus que, per exemple, s'hauria de tornar a fer L'Otoma o lo deja? si tu ja el vas recuperar, uh -huh. ja era un històric, es podria tornar a recuperar, tindria vida una altra vegada, lo toma o L'Odeja? Doncs que ho probin. <laughs> <laughs> que ho probin i llavors ho sabrem, perquè... Jo crec que que sí, que les coses que, que gairebé tot està inventat, no? Mm. I ara, amb aquesta, el que passa que ara, clar, tenim un problema que llavors no existia internet. I ara, com ara només tots els els concursants haurien d'estar aquí en l'estudi, perquè sí. teníem també, recordes, eh, els concursants per telèfon, sí. que només els hi donàvem 10 segons per respondre i 30 segons a l'estudi, perquè pensàvem que a casa podien tenir una enciclopèdia. Ojo! Què és això? Una enciclopèdia, eh? La Larús! I, i trobar, trobar la resposta. Però ara mm, els hauríem de tenir aquí i sense mòbil, sense accés a internet. Sí. Mm, o donar-los molt pocs segons. Bueno, tot, tot es pot treballar i tot es pot fer amb imaginació, evidentment, jo crec que sí. Carles Francino és un devot dels concursos i ell mm. hi creu. També li podríem dir, doncs, si creus, vinga, fes-ho, no? Vinga, fes-ho, endavant, endavant. Aprofito, però sí que és veritat que en magazins hi ha algun moment en què sí es fa algun petit concurs, però no sí. un programa concurs com aquell, a dos quarts de dues, saps? Que és el moment que comença, lo toma o lo deja, i, i tots pendents d'aquest concurs. I si vols, Rosa, tornar a aquella ràdio que hem sí. fet, tota aquesta ràdio que tu has sí. fet, quants concursos radiofònics has fet tu també? Tret de lo toma o lo deja, en el que vas estar tots aquests anys... Mira, ara m'ha recordat un, sí. un, un, un oient que li, li agraeixo moltíssim, un que a més vaig fer poc temps, que era la ruleta rosa. Ah, rosa. <laughs> sí, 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 sí. I, i no sé... i, i Mira, a eh, un fimm jo crec que també algun concurs, yeah. era un programa de moltes hores que era l'estiu. Exacte. I avui ja t'aviso Jordi Hurtado que aquesta cançó ja no te la trauràs del cap en tot el dia. <laughs> Escoltem. Esta és es Radio el Sol. Radio la cançó era cançó de la ràdio al sol. La cançó de la ràdio al sol de Vicky Larraz, que ah, és clar, el programa ala. durava moltes hores, durant sí. tot el dia, és a dir que sí. els oients i nosaltres ens fèiem un tip d'escoltar. Clar, i això ho fèiem el juliol i l'agost, oi? Des de, sí, sí. Més o menys, des de, o des de que començava l'estiu... Mira, jo la pensava que era juliol i agost, sí. però escoltant una altra sí. gravació, sí. em vaig adonar que no, que ja començàvem al juny. Ah, clar, quan comença l'estiu, potser, sí. no? Era exacte, exacte, el, sí. el, dia 21. Perquè aquest programa, del qual ara donarem més detalls, sí. va guanyar el Premi Onda. Sí, el 81, crec, sí, sí. Jo crec que el 82. Sí, Exacte, bueno, exacte, els del 82, sí, sí, sí. sí, sí. I tu hi eres, tu els recollies, sí, sí, amb sí. Josep Cuní, sí. i una jove intrépida periodista era allà per entrevistar-vos. Vamos a hablar en primer lugar con los directores de la Radio al Sol, que este ha sido el programa premiado, y ellos son los premiados. Josep Cuní, Jordi Hurtado, ¿qué tal? Hola, buenas noches. Buenas noches y enhorabuena de a ti, Rosa. Por la parte que me corresponde, naturalmente. Luego hablaremos también sí. con otras personas a las cuales también les corresponde una parte de ese premio. Pero en primer lugar hablemos con vosotros. Y como estamos de fiesta, no os voy a preguntar por lo malo de la radio al sol, por los inconvenientes, por las pegas, sino por todo lo contrario. Me gustaría que ahora nos destacaseis, no más hermoso, lo que ha resultado más brillante Rosa de la radio al sol. Bueno, en fin. Ai, di, diu la jove periodista quina veu més... Jo crec que està accelerat. Jo crec que, que les gravacions amb el, amb el pas de l'any s'acceleren. Sí. Jo, jo sí. no podia sí. parlar així de ràpid. Jo no recordo aquella època. Això se gravava amb unes cintes en unos magnetòfonos. Ara tot és digital. Ara això del digital, que està en la nube. Ara el, el, programa de la tele també està en la nube. Jo quan em van dir que estava en la nube, dic, què faig allà dalt a la nube? Sí, sí, està en la nube. Clar, això ho haureu sí. Oi que sí? Oi, que, que, oi que, bé, que, que no parlàvem així? Oi que bé, que maca, Rosa. Que, quina il·lusió sentir que bonic. això, eh? Sí, que sí, va, va guanyar un Ondas i jo crec que hem ah. merescut, perquè era... Eh, bé, ara potser escoltes aquella cançó i en sona tot molt antic, però en aquell moment era, era innovador. Jo crec que ha sortit abans el nom de Joan Castelló Rovira i si no sí. aprofito ara per reivindicar-lo, perquè era una persona molt imaginativa, que va bon. crear molts programes, a més va fer el seu propi programa, ah, no, l'Impact, Actes, eh... També, com a gent, jo me'n recordo també que, que va ser un gran referent directo. Sí. sí. El programa directo, sí. que tenia moltíssima publicitat, recordo que, sí. que, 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 hi havia moltes falques perquè era un programa informatiu que va trencar molts motlles... Eh, que va ser o sigui, la, en el moment de la democràcia, el moment de, del canvi, Eh, de, de la transició i, i allà el Joan Castelló Rovira amb el director sí. entrevistant a polítics, eh, una gran obertura sí. eh, en la ràdio i un gran canvi, sí, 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 sí molt, molt. I per qui no hagi escoltat mai la ràdio al sol, tu què explicaries? Com recordes la, la ràdio al sol que fèiem això des, de, des del juny fins <laughs> era, al setembre? Que, que va ser una època que, que, el Joan Castelló Rovira, com cap de programes, sí. creava formats maratonians. Vem sí. Vam tenir la ràdio Weekend als caps de setmana, sí. que era tot el cap de setmana, que on també ens passaven moltes hores, i ens tocava treballar de dissabtes o diumenges, etc, els tors, i, I aquest de la ràdio al Sol, que canviava la programació a l'estiu i que era molt maratonià, que eren, com deies, moltes mm -hmm. hores, i que jugava molt... Doncs amb les notícies de l'estiu, amb els personatges uh -huh. de l'estiu, amb la música, amb jugar amb jocs telefònics també amb els oients, sí. oi? tot això, la sí. participació I dels oients. I amb, la bossa de la Ràdio del Sol, en fi... I que, que també molt jugàvem amb les emissores de Ser Catalunya. I tant, i teníem corresponsals il·lustres, bé, bé, corresponsals, vull dir eh, companys de les emissores de Ser Catalunya, com el Josep Maria Girona... Entre, entre... El Josep Maria Martí, que després va estar director aquí durant sí, sí. tants anys, el gran sí, professor sí. d'universitat, sí, sí, sí. que també des d'aquí una versada molt gran el, el, gran Josep Maria Martí, etc. Molts, molts companys, sí, sí. I, i, una ràdio, doncs, que recordo molt, doncs això, treballar el mes d'agost. Sí, sí, sí. I jo quan vaig començar el Silo no Vengo, el que vaig fer és demanar vacances al juliol per poder estar enregistrant tots els programes a Sant Cugat del Silo no Vengo i treballar a l'agost aquell, sí. Sí, sí. sí, perquè jo abans deia, eh, esmentava a Sergi Xaf, que ha sigut el teu padrí a, a, a la tele, és amb qui comences, a la ràdio hi ha hagut aquesta figura, aquesta persona que dius, doncs mira, gràcies a ell jo vaig tenir oportunitats, perquè primer comences, doncs això, gravant falques o fent petites col·laboracions. A qui li deus més a Ràdio Barcelona? Doncs jo crec que, que una mica el que dèiem ara, no? el Castelló, evidentment, el Castelló Rovira, com cap de programes que va confiar en nosaltres, i a Manuel Terán com director de sí. tota tot aquella època de, de Ràdio Barcelona. Jo crec que, que li devem que confiessin en aquests joves, sí. aquests joves que en 20 anys tu i jo ens posaven a l'estiu, quan les estrelles de la ràdio que llavors eren el matí, l'Andrés Caparrós, sí. el Lluís Arribas Castro, sí. etcètera, quan ells feien vacances, nosaltres agafàvem la programació de, de la ràdio agafàvem la programació del matí, agafàvem la, la programació de la tarda també, abans de la Ràdio al Sol, fèiem tots aquells programes. Sí, sí, eh? sí. Que, que eren moltes hores on amb l'equip de producció, poquet, poques persones, oi? Recordem el Juan Olalla, eh, sí. si et sembla rosa. Em sembla perfecte perquè a més ens ha deixat no fa massa temps. i és de les primeres persones que vaig conèixer, vaig tenir l'oportunitat de treballar molt amb ell. I què seria de la ràdio sense els productors? Això sí que no ha canviat. Ara i abans els necessitem tant, depenem tant d'ells en aquestes converses de ràdio, organitzades per Ràdio Barcelona, per ser Catalunya amb motiu del centenari. Estareu veient i escoltant a moltes veus i cares conegudes, però no oblidem el que ara molt bé apuntava Jordi Hurtado, no no oblidem els tècnics, no oblidem els productors i clar. productores. Sí, la Lluïsa Salines amb la sí. que treballàvem en l'Automa lo, lo Deja, amb molta il·lusió, amb molta simpatia, i, i clar, deies, bueno depèn d'ells, no? tenim els concursants eh, o tenim els convidats mm -hmm. eh, els convidats per aquests programes que eren tantes hores en sí. directe a més a més sí, sempre sí. en directe sempre, sí, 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 sempre sí, en directe eh? sí. anàvem a dinar aquí al costat al cafè de la ràdio que teníem 20 minuts potser per dinar eh, sí. corrents eh? o un bocat el que fos al cafè de la ràdio que dèiem com ha canviat eh, la ràdio però com ha canviat el carrer Casp perquè sí. del que hi havia quan tu i jo vam començar doncs es manté el Tívoli Sí. Ens mantenim nosaltres, es manté SER, Ràdio Barcelona, sí, sí. i jo diria que, que res, quan nosaltres vam començar la prehistòria, hi havia un bar, tenia, tenia bar, la ràdio. Tenia bar. El, quan jo venia amb 16 anys aquí els dissabtes amb el Rafael sí, Túria, sí. havia un moment que entrava la programació de, de l'ACER de Madrid i era l'únic moment a la tarda que, que, que podíem anar doncs, aquí, al bar. Al bar sí, aquest, sí. Que, que tenia una porta que donava directament al Tívoli. Ara Exacte. és el bar del Tívoli, oi? Sí, sí, sí exactament. Sí, sí, clar. Era, era molt maco, perquè era una ràdio amb bar o un bar amb ràdio. Sí, sí, perquè hi passava més en tot Barcelona. Tenia, I el bracafè aquí al costat, fama. també. Sí, sí, que, que sí, sí. On hem passat... Sí. Venien els de Ràdio Miramar, venien els de Ràdio Nacional d'aquí de sí. Passeig de Gràcia. Allà ens, ens ajuntàvem... És, era és un veritat. bar amb molt ambient radiofònic, el Bracafé. Sí. I un cafè boníssim. Sí. I, I allà hem passat moltes hores, molts sí. moments, moltes vivències... Però l'important de tot això que dius és que la ràdio continua aquí, a eh? Casp 6. En algun moment s'havia parlat de que canviava sí. d'ubicació i és bo que s'hagin fet obres, que s'hagin modernitzat, sí. però que continuï aquí, uh -huh. en aquest lloc, Casp sí, sí. número 6. Sí. Aquell lloc tan històric, amb tanta història, sí. i que un estudi tan modern com aquest es digui Toreschi. Doncs sí, que el tenim a més a l'entrada. Ara t'estava mirant la, les ulleres, tu abans recordaves el Camp Nen sense lluïna. recordo que un any va col·laborar el Jordi Hurtado. Bé, ha col·laborat diverses vegades, col·labora sempre que li demanem qualsevol cosa, ell sempre té un sí per Ràdio Barcelona, i un any ens va donar per la subhasta unes, unes ulleres, precisament. Eren vermelles, també? Eh, sí? sí, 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 no sé, sí, no sí, que eren vermelles. Sí, sí, sí. sí perquè és doncs un que m'acompanya molt. Doncs mira, és un molt, molt llarg, també, el Camp sense Llovina, però no tant com la Ràdio Weekend que tu esmentaves. Ràdio Weekend <ríe> <ríe> Alegra el fin de semana És <laughs> es tu emissora catalana <laughs> Con música para ti Ràdio ja està, en Ràdio Barcelona, la ràdio. És es que la mía, radio. no hi ha millor eslògan. No, no, no hi ha millor eslògan. Això era la Topolino, pero La... Era... Sí, senyor, Ràdio Topolino Orquesta. L'havíem posat molt, eh, Rasa, sí, sí, la Topolino. Sí, sí, sí. La topolino. De sí, sí. papel. Sí, sí. Mira, <laughs> recordo una festa dels Ondes, dels sí. Premis Ondes, al sí. Palauet al Béniz, amb Ràdio Topolino Orquesta. I ja, ja. ballant i ballant molt i no et direm qui. No, eh es, però, es, perdona. Eh, <laughs> quants anys has fet, eh, can, cap nen sense jugar. Ni idea. No? no. Però, però fats que no que no, no sincerament, però no, és un és molt no important per tu oi, això. Sí, sí, és, és, que... és molt important mm. perquè és una nit realment el Tòpic i la Curseleria diria màgica, no. però és veritat que és una nit que aconseguim fer feliços a molts nens i nenes i que ho aconseguim doncs, gràcies a la col·laboració de gent com tu i molts altres famosos, personalitats, etc, que ens doneu gràcies suport. Gràcies a la conductora, a la persona que està preparant perquè molt temps abans ja deus estar preparant aquella nit, aquell programa, sí, aquell programa amb el, amb maratonià... Sí, amb el Carles Penya, que és qui el clar, dirigeix, clar. i amb tots els departaments sí. que col·laboren, informatius, política, musicals, eh, esports, naturalment, perquè els objectes de seguit per esportistes, eh, triomfen molt, tot i que ara no hi ha qui es resisteixi a, a, a Rosalia, per exemple, que és sí. amb qui més diners hem aconseguit recaptar. Bé, eh? I ara que som al Toreschi, doncs recordo també a Ibáñez, que vam fer un programa especial aquí i sí. que sempre ha col·laborat també al Camp Nens sense Jovina. Clar, que gran, que gran, que gran. Sí. Grans, sí, grans moments de ràdio. Jordi, tu ets, eres i ets oient de ràdio. Sí. Les hores que no estàs gravant sí. uh, a Sant Cugat, les hores que no estàs gravant a <laughs> Saber i Ganar, escoltes ràdio? Jo em llevo amb la ràdio i me'n me vaig a dormir amb la sí. ràdio. O sigui, si a casa ja ho saben, que és, que és que ets una cosa, és que no pots estar, no puc estar en silenci en cap moment. <laughs> per, per tot arreu que em vaig movent, sí. necessito posar la ràdio, sempre. Està mm -hmm. acompanyat, sigui musical, sigui informativa, sigui magazins, etc. Quants anys al llarg del cap de setmana he estat escoltant Tot és comèdia, amb Rosa Badia. Tot és comèdia, quin gran programa! Gràcies. Mira, mira com Gràcies. els oients, els oients que ens acompanyen avui aquí, com ho agraeixen, com han viscut tots aquests uh -huh. programes, tot el que has comunicat amb tant amor a la cultura, al teatre, a la música, al cinema... Quin gran programa que has moltes fet, gràcies. Rosa. Uh, em consta perquè més de vegades m'ho comentava o de vegades ens trobàvem als teatres perquè una altra de les moltes coses que ens uneixen el Jordi Hurtado i a mi és que ens agrada molt el teatre sí. i els dos continuem anant molt al teatre i ens trobem als teatres o fins i tot, mira el que ens ha passat amb el Jordi, ens trobem als restaurants i un dia l'única vegada que li hem preparat un dinar sorpresa a la meva mare, ah, sí. la sorpresa va ser que ens vam trobar també amb el Jordi Hurtado i amb la seva família, amb la... Sí. Amb la Rosa i amb, sí, sí. amb la seva família. I un dia, jo era a Nova York, a uns grans magatzems, Ai, sí, i és... sento... Badia! Clar, a Nova York. I qui era? Jordi Hurtado. És que la ràdio ens ha unit fins i tot a Manhattan. sí. És fantàstic, això, quines anècdotes, eh? Perquè sí, mira sí. que allò és gran, eh? Sí, sí, sí. Eh? I anàvem amb la família, anàvem a sí, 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 les... Sí, sí, i, no, dos... i no sabíem duria que hi anàvem. Ser... Ser... Sí. Perquè hem fet diversos viatges a... Sí. a aquest lloc, jo crec que era el del 2001, perquè no recordo, recordo que anàvem amb les filles, sí. i duria ser agost del 2001, eh? jo crec, crec que sí. Perquè un mes després va passar el que va passar, sí, i ens va impressionar sí. molt, perquè acabàvem d'estar de, sí. allà, sí. pujant a les bessones, al World Trade Center, Sí. I clar, en aquells magatzems, veure't... Jo dic, li, li dic a la meva dona, que també més diu Rosa, clar. <laughs> diu clar. <laughs> clar. I, I dic, però si és la Badia. I llavors dic, Badia! Ja. <laughs> <laughs> Bloomingdale's, Bloomingdale's, maybe. Sí, que bé, <laughs> no? Quines yes, anècdotes <laughs> més maques que sí, tenim. Sí, sí. sí. Uh, bé, bueno, eh, també van fer el despertador aquí a, a Ràdio Barcelona que per mi, mira, treballar amb tu sempre és un plaer, però el despertador, jo recordo l'etapa més dura. Sí. Era a les 5 del matí, eh, que el començàvem, sí. a les 5 del molt matí. Dur, molt dur. I recordo que, mh, eh, clar, la distribució de Ràdio Barcelona ha canviat. Eh. I mh, si fa no fa, per la zona on estem ara, hi havia un estudi i hi havia un sofà. Uh -huh. En aquell sofà, sí. confesso, m'hi he fet unes quantes migdiades. Sí, sí. Però també confessaré que per aquell sofà i va passar mitja ràdio a Barcelona. Clar, clar. Que, que gaire bé eh? havies de demanar tanda, eh? I en el Toresqui Vell, en el gran, gran aquell sí. estudi tan gran, no? També havíem vist algun dia... Algun Alguna company bacaina, que no, no direm el nom fent una becaina, exacte, perquè és que es matinava molt. Sí. Jo, jo recordo que el primer despertador que vaig fer començava a les 6 del matí. Sí. Jo vivia a Sant Feliu de Llobregat, Agafava el cotxe i aparcaves aquí. El que dèiem com ha canviat la, la, el carrer, no? Aparcava aquí, a la porta. Però, clar, t'havies de llevar a les 5 o abans per arribar a les 6 en punt estar aquí. I estàs parlant de Terra Nostra? Sí, de, que el despertador, que també es va sí. dir Terra Nostra durant sí. un temps, dedicat al món del camp, de la pagesia, vaig aprendre molt de tot això. I després, el cap de programes, el Castelló Rovira, em diu... Ara, amb el seu accent de Lleida, sí. ara canviarem i en lloc de les 6, aquesta temporada, i, sí, perquè la ràdio tot això va molt abans i tal, perquè es veu que el de l'Olmo ja començava a les 6 del matí també i no sé què. No, no, serà a les 5. Què dius? A les 5 del matí? <laughs> però si jo no sóc pagès, són els pagesos de veritat. Però escolta... Llavors, no havia de llevar a les 4. Sí, sí. I això sí que ho, porto, ho vaig portar fatal. Jo també, jo també. I especialment al cap de setmana, perquè al cap de setmana canviaves, clar. Durant sí. la setmana ja sabies que, que a les 10 havies d'anar a dormir uh -huh. abans, no? Però clar, al cap de setmana canviaves. I quan arribava el diumenge, ai, quan arribava el diumenge, sí, i a les sí. 9 ja estaves... Terrible, sí, sí, va ser una Però etapa mira, molt maca. Molt maca, molt sí, sí. Maca. Però tot i així, fa un temps va ser notícia que Jordi Hurtado va agafar la baixa a saber-hi ganar. I això va ser notícia perquè era la primera vegada que en molts anys, em sembla que en aquell moment eren 19 anys, la primera sí. vegada que en 19 anys demana la baixa. Però és que a la ràdio, jo no el recordo mai malalt. I creu dit, sí. Però jo tampoc vaig fer moltes baixes, per no dir gairebé no. potser una, dues. Jo a la ràdio el recordo sempre, eh? És sempre dona, sempre ara. en forma, sempre clar així. sí. És és el que dona fer ràdio en directe cada dia això, llevar-te d'hora, el i especialment el que dona el compromís, el compromís uh -huh. amb l'audiència, aquest compromís sí. de que has de fer el directe. Jo algun dia terriblement em vaig a dormir, perquè clar, això de les 4 de la matinada, jo crec que clar, paraves el despertador sí. i Llavors no hi havia mòbils que et que, que tornen a, a, a trucar, no? Allò que ara, sí, sí, dius, sí. l'alarma et, et, et sona novament. I clar, allò era terrible. Però... Corrents, viau, cap aquí. Sí, sí, et trobaves el tècnic que anava posant discos. <laughs> I havia posat alguna cosa, o algun algun tema que tenies ja enregistrat, alguna entrevista mm -hmm. a pagesos quan feia sí. el Terra Nostra, etc. Sí, tu sí. també vas presentar discos. Sí, molts. En els inici a Ràdio Barcelona va ser... Perquè hi havia una mitja i FM, sí. no? Hi havia la, les dues programacions. A la FM, eh, que primer feies tu el que volies, posaves la teva música i després ja va començar amb els, amb els 40 principals. Ah, exacte, no? sí, exacte. Sí. Jo també vaig començar així i hem d'agrair tant els que ens van fer confiança en els inicis, perquè jo com a mínim en sabia tan poc, que recordo que a l'hora de fer la selecció en sabia tan poc que un company de la facultat em va dir, ja t'ajudaré. I aleshores amb ell van fer, anàvem fent la, la selecció que musical. Que I que després, bé. quan sí, ja comencen les radiofórmules, jo encara tinc aquí el Agapimú de l'Anna Belén. Ah, sí. Perquè sonava molt, sonava era molt l'Agapimú. El vermell és el que més sonava? Els hi sí. posaven el, sí. colors als discos, sí, oi? Sí, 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 sí. I estaven en fundes. Amòria. sí, sí, i havia... vermell, verd, groc... I teníem com una Diana, sí. no, tenia amb els colors que havien de sonar, sí. no? I aquest sonava com tres o quatre vegades en una hora, no? Sí, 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 sí. Agapimu que, que bonita. Sí. Molt maca, no? Sí, és, és molt maca. És, és, molt maca, però clar, si l'escoltes cada, cada dia tres, vegades... Sí, sí, però sonava molt. Però abans, quan podíem fer la nostra programació, anàvem a la discoteca a buscar sí. els discos. I ah, Ai, i amb la valiós. Guillermina Montmany, que mira, com ah, m'agrada que, la, que la recordem clar, també avui, que estem intentant companyes. recordar. La Lupe, era Lupe, també. Lupe, també. sí, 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 oh, a la discoteca sí, sí. i anar allà sí. a remenar. Una sí. discoteca que eren, diuen que era la millor d'Espanya, de la millor ràdio. Doncs hem d'anar acabant, però l'última pregunta que et vull fer, Jordi Hurtado, en aquesta conversa, per mi, de veritat, tan agradable motiu del centenari de la ràdio. Què t'has quedat amb ganes de fer a la ràdio i a Ràdio Barcelona? No ho sé, van ser tantes, tantes coses que, que ara em costaria pensar el què, el què. Doncs eh, jo crec que, que, Vam omplir moltes hores de ràdio, vaig omplir molt aquest desig de, de ser professional de, de la ràdio i potser haver fet més ràdio en català perquè en aquells moments uh -huh. la, la fèiem en castellà i després ja a televisió també vaig començar a fer directe en català a Televisió Espanyola a Catalunya. Potser haver fet més aquest camí eh, de, de la ràdio en, en català però molt satisfet, molt satisfet de tots aquells anys, del que vaig fer també a l'època de l'any 90, després amb l'Alegria de la Casa, aquí, amb un magazín, en directe també, amb unes vivències meravelloses, amb la gent manierga i amb molts companys extraordinaris, i, i en definitiva que, que la ràdio sempre la portem a dins, i que quan estic fent el saber i ganar, jo també estic fent ràdio, ràdio perquè la manera de comunicar sempre hi és, sempre hi és la ràdio. Visca la ràdio. Visca la ràdio per molts anys. Amb un gran comunicador com és Jordi Hurtado. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos, als que ens heu vist, als que ens esteu escoltant i als que heu vingut avui al Toreski, el mític Toreski de Ràdio Barcelona. A tots, feliç aniversari també. Gràcies, Jordi. I una gran comunicadora, Rosa Badia. Gràcies. Gràcies, Rosa. Un plaer.